Bon dia, nois. Avui vaig a fer una gravació molt breu, però és sobre els punts que hem parlat en el directe, perquè ja us sé que us he dit que us gravaria, tenim l'enregistrament, però dura massa, pesa molt i em costa molt de poder-lo penjar. I com molts de vosaltres m'esteu preguntant què s'ha dit perquè no us he pogut connectar, doncs intentaré ara explicar els punts que els tenia justament aquí. Vale? En primer punt hem parlat de com es farà l'organització la setmana que ve. Ara ja hem enviat un correu a les vostres famílies amb el vostre horari de classe, no? L'horari que teniu a la classe és el que fem servir i ens regim en aquest horari per poder fer els directes. Llavors us surten en una graella amb 2 directes cada dia, més unes feines que sortiran en el Classroom. Les feines del Classroom és com hem fet fins ara, d'acord? Vosaltres haureu de fer aquesta feina al llarg d'aquell dia i els directes és que us heu de connectar a l'hora que posa. Com farem mig grups, és important que tingueu en compte que de l'1 al 13 és el primer grup, del 14 al 25 o del 14 al 26 és el segon grup, d'acord? Una vegada tingueu en compte això, també és important que sapigueu que a l'hora de penjar els deures, cada dia ho haureu de penjar la feina, no? Però els solucionaris, la Montse i jo, els penjarem només els divendres. Per què? Perquè pensem que la feina del cap de setmana potser és possible, és una bona opció corregir. D'aquesta manera, durant el cap de setmana, repasseu el que hem treballat. D'acord? Llavors, no heu de patir perquè en els directes també corregirem les feines. En els directes de mates, de català, corregirem les feines. Però també tindreu tots els solucionaris el divendres perquè si ha quedat algun dubte o en alguna cosa no teníeu clara, la pugueu veure, d'acord? Llavors, també és molt important que veieu que quan posa la feina penjada en el Classroom, posa unes dates a dalt. És important que ho tingueu en compte. Per què? Perquè per 6è A serà per un dia i per 6è B serà per un altre. Per exemple, si avui posa dia 11 i posa deures de 6è A de matemàtiques del dia 11, deures per 6è B el dia 15. Si estem a dia 11, només els de 6è A han de fer aquella feina que tenen el dia 11. El dia 15 hauran de mirar aquella feina a 6è B. D'acord? Heu de fixar-vos molt bé en la data que posa, que són els deures d'aquell dia que heu de fer, perquè quan tenim directe no teniu feina d'aquella matèria, perquè en el directe es farà la feina a la classe, a la sessió que estigueu amb mi. No hi haurà deures per després. Per tant, els deures que surten en el Classroom són pels dies que no hi ha directe. És molt important, molt important que ho tingueu en compte, perquè si dilluns surt la feina de català perquè 6è B li toca fer aquella feina, si jo soc de 6è A i la faig, no tindrà sentit, perquè jo l'hauria d'haver fet o l'hauré de fer un altre dia. Per tant, és important que veieu per quina data és per 6è A i per quina data és per 6è B. D'acord? De totes maneres, molt simple. Si català tinc directe, encara que posin deures de català, no són per mi, són per l'altra classe, perquè en el directe ja ens explicarà, en aquest cas ja us explicaré jo o la Montse, què fareu. D'acord? Després també hem parlat de corregit els deures. Que enviarem els deures els divendres, que sortiran 2 mig grups, ja he dit quins mig grups són, i després també hem parlat de que quan envieu un correu electrònic, si us plau, fixeu-vos, perquè si posa assumpte, en l'assumpte només es posa el tema. Doncs el tema és matemàtiques, és català, és una preocupació, el que sigui. Però el desenvolupament que voleu posar s'ha de posar sota, en tot l'apartat que teniu per escriure, perquè si no, per després entendre que comenceu a dalt i continueu a baix, anem a fer les coses bé. Sou grans, esteu escrivint molts correus electrònics i no costa res aprendre a fer-ho bé. Per això us ho explico, d'acord? Llavors, de cara a la setmana que ve, ningú s'angoixa. Tothom mira l'horari. Tothom té en compte i té claríssim a quina hora li toca el directe. Tothom és molt puntual. Perquè, clar, la que passi mitja hora haureu de marxar perquè ha de començar l'altre mig grup. Per tant, és superimportant ser puntuals, d'acord? Que en aquell moment m'he de connectar i tinc problemes i no em puc connectar. No em poso nerviós. Envio un correu a la Montse, un correu a la Elga, a veure si us podem ajudar en aquell moment a intentar connectar-vos. Si no pot ser, envieu un correu, he intentat connectar-me, no he pogut,
i nosaltres ens posarem en contacte amb vosaltres i us explicarem el que hem parlat, d'acord? Però és obligatori, és important que us connecteu perquè farem no avancem conceptes, però sí que resolem dubtes i us anirà molt bé per poder fer les coses com toquen, si us plau. Siguem responsables, ¿vale? Llavors recordeu que sempre heu de penjar la feina com fins ara, Si avui em toca català i demà em toca català, doncs sé que avui he d'apuntar la feina. Si avui tinc català i avui imagineu-vos que som dilluns i torno a tenir fins dimecres, doncs tinc el dimarts fins les 12 de la nit, tinc temps per penjar-lo, ¿vale? Després, el divendres, quan surti el solucionari, ho corregireu i una vegada corregit ens ho torneu a penjar en l'apartat de solucionari perquè nosaltres puguem veure si heu corregit correctament. D'acord? Simplement és per poder-vos ajudar més. Simplement és perquè pugueu continuar treballant i encara que penseu que esteu a casa, encara que sigui que penseu que no és important el que estem fent, ho és molt, perquè per molt o poc deures que hi hagi, és no perdre l'hàbit d'estudi, és no perdre la constància, és ser responsable. Per això és molt important intentar complir, connectar-nos en els directes, fent la feina que toca. Vale? Sou grans i ho podeu fer bé. Jo crec que aquests són els punts. Vale? Si alguna persona que es mira el vídeo i ha troba a faltar alguna cosa que m'ha explicat, doncs, si us plau, ens ho comenteu i així també li podem dir als nens que no han estat. Un petó, bon cap de setmana, adeu.